Entre el 1956 i el 1963, unes 12.000 persones van contraure la polio a Espanya. Més de 1.600 van morir i la resta van quedar amb greus seqüeles que els han afectat tota la vida. El pitjor de tot és que això es podria haver evitat, però les autoritats franquistes, sota criteris polítics i econòmics, van posar un preu molt barat a la vida. Els pròxims dies, un equip del Sense Ficció ens presentarà el documental Polio, crònica d'una negligència. Tenim avui els seus autors aquí, la Montse Armengou i el Ricard Belis. Bon dia. Benvinguts. I també a dues protagonistes d'aquest documental, com són les dues amigues que ens acompanyen avui als matins a TV3. M'estic referint a la Carolina Martínez i a la Carme Urbano. Dues víctimes d'aquella polio, una malaltia que es podia haver evitat, però que no es va evitar. Com es gestiona, aleshores, Carolina, la ràbia d'haver viscut aquesta malaltia sabent que una vacuna t'hauria pogut salvar? Bueno, en principio cuando eres pequeño no eres consciente, solo sabes que eres diferente, que tu vida es diferente, pero tú no eres consciente de que eso se podía haber evitado. Simplemente pues te dicen que has cogido una enfermedad y ya está. Te eres consciente cuando eres mayor y te enteras de que se podía haber evitado. Entonces, lo barato que salió que miles de personas vieran truncadas sus vidas o vieran sus vidas vivirlas con muchas dificultades, y no solo ellos, las personas que fuimos víctimas de la enfermedad, sino todos nuestros familiares, nuestros padres y nuestro entorno. Toda la vida de ellos, sus mejores años, fueron dedicados y sacrificados a nosotros. Perquè tu, Carolina, a quina edat la vas contraure, la malaltia? 13 meses. Amb 13 mesos. Per tant, tu ja no ets conscient de la vida abans dels 13 mesos. I en el teu cas, Carme? Jo tenia 7. 7 mesos. 7 mesos. Tampoc. Tampoc. I li preguntava abans a la Carolina, com es gestiona aquesta ràbia quan un és adult? Aviam, ràbia no, és una impotència. Jo, quan me n'entero, és a través de saber... Millor dit, jo me n'entero que havia sigut una negligència quan començo a buscar què és el que m'està passant, que estic perdent les forces, que estic perdent la respiració, que no puc fer la vida que jo havia fet fins als 40 anys i que començo una davallada molt grossa. Llavors aquí començo a investigar. I a través de, en el 2000-2001, començo a través d'internet a buscar els símptomes que jo tenia amb unes pàgines d'internet que venien explicant què era el síndrome postpolio. I aquí, arran de tot això, vaig tenir la sort de conèixer a persones que coneixien bé la història d'Espanya i la història de la polio, i mica en mica me'n vaig donar compte que jo havia sigut una víctima de tot això. Ara tu has tret el tema de la síndrome postpolio, un tema que surt efectivament en el documental. Quines seqüeles tens tu? És a dir, tu no pots caminar? Jo no he pogut caminar pràcticament mai, no? Però jo feia una vida, diguem, dintre de lo normal. Sí. Feia 8 hores de feina, una casa endavant, complia amb tot el que se suposava que em tocava, no? Amb molta lluita, Sí, perquè les teves condicions no eren molt esforç. No, exacte, sí. El que passa que per mi això ja és normal. Ja. El que no és normal és quan començo a veure que no respiro, que tinc uns dolors que no són normals i que hi vaig al metge i que tampoc sap què passa, i li comences a veure la cara de que no és normal que tu agafis un got i el braç no t'aguanti el got. Són coses que te comencen a crear un neguit i una sensació de aviam què estic agafant jo, no? Hi havia rumors com si fos que el virus el teníem a l'esquena i se revifava quan arribàvem a aquesta edat. Esclar, hi havia moltes males explicacions fins fa poc de què era realment el virus, el síndrome postpolio. Realment te canvia la vida. Jo no puc fer un horari de 8 hores, jo ara pràcticament necessito ajuda per tot, fins per respirar. Llavors, m'ha canviat la vida, i tant que me l'ha canviat. Aquesta ajuda que necessites per respirar, com l'aconsegueixes? Bueno, tinc un paro respiratori en un hospital de Girona, a Palamós, d'allà me deriven a Bellvitge, i el metge de Bellvitge, que ja havia tractat alguns casos com jo, em va dir que jo tenia el síndrome postpolio. Va ser el primer metge
aquí a Espanya que em va dir que tenia el síndrome postpolio. Jo ja ho sabia a través d'un doctor mexicà. Li havia explicat per internet tots els meus símptomes i jo ja tenia un diagnòstic. Però la primera vegada que jo ho sento aquí va ser el doctor Prat. I llavors necessites d'un respirador? Pues sí. Per exemple, quan estic molt cansada, si estic molt neguitosa, depèn de l'ambient, és un muscle. Ja, I com muscle, quan se cansa ja no treballa. Per exemple, abans de venir aquí, ara són les 11:12, has respirat una mica amb el respirador per poder aguantar bé aquesta entrevista, per poder estar aquí tranquil·lament? Jo he dormit de les 7 de la tarda que em vaig posar ahir el respirador fins a les 7 d'aquest dematí. I ara, per exemple, els nervis. Sí, clar, per això t'ho pregunto, perquè estar en directe no és un estat normal. Doncs, per exemple, ara, quan surti ja me l'he portat, ja te'l posaràs, estaràs més tranquil·la. Perquè jo ja sabia que avui és un dia de portar-lo. Tingues la tranquil·litat, nosaltres ara conversarem amb la Montse i amb en Ricard, però que si necessites sortir i tornar a entrar tranquil·lament, ho pots fer. Montse, Ricard, expliqueu-nos una mica per què vau voler investigar sobre la polio. Quin va ser aquell primer signe que us va dir això hauríem d'anar entrant i hauríem d'investigar perquè aquí podem descobrir moltes coses? Nosaltres portem una llarga trajectòria en aquesta casa, TV3, fent documentals d'investigació sobre temes del franquisme, sobre injustícies del franquisme. Aquí mateix amb vosaltres vam presentar l'any passat un documental sobre el Valle de los Caídos. I llavors, quan fas temes, és quan et surten altres temes, perquè ja tens tota una sèrie de contactes, etc. I la nostra voluntat sempre ha sigut treure a la llum coses ocultes. Nosaltres hem tingut una història dolorosa, com molts països, però que, a més, se'ns ha ocultat per una transició en què no s'ha explicat el que passava. I llavors, quan ens parlen realment que la vacuna estava descoberta l'any 55, que era una vacuna que, a més, el seu inventor l'havia deixat lliure de drets, que no s'havien de pagar royalties, per entendre's, per exportar-la, i que el franquisme no la va aplicar durant 8 anys, en un moment en què 2.000 nens cada any queien malalts i que, a més, va negar la malaltia. Fem veure que no hi era per no tenir l'obligació de posar-ho. Com es negava la malaltia? Perquè la malaltia justament era una evidència. Era molt visible. A les famílies tothom coneixia casos de nens que naixien i que contraien aquell virus i aquell virus tenia aquelles conseqüències. Aleshores, com es podia negar? Quins eren els arguments? Bueno, hi havia arguments i articles del diari dient que no hi havia epidèmia de polio en Espanya, que eren casos concrets. Clar, l'accés a la informació d'aquell moment era molt limitat. Era molt limitat i, a més, era en una sola direcció, el que et deia el govern, no? I llavors, clar, dius, ostres, això s'ha d'explicar, no? I l'excusa de no hi havia diners, home, estaven construint el Valle de los Caídos en aquell moment, que és l'obra més gran, una obra pública més gran que s'havia fet a Espanya. Però, a més, tu mateix deies que el seu descobridor va dir que no volia diners pel concepte de la patent perquè era prou important aquella descoberta de la vacuna, no? De la vacuna primera, perquè hi va haver una segona vacuna. Sí, és evident que hagués costat diners no comprar-la, sinó la logística. De la distribució. Perquè és una Espanya en què no es vacunava regularment, etc. Però bé, tot és qüestió de... Semblava una prioritat. A què li dones més importància? Està clar. O a la salut d'aquests milers de nens que van emmalaltir i que alguns van morir, perquè no només hi ha gent amb terribles seqüeles, sinó que molts van morir. Sí, en referència al que deia el Ricard, penso que és important destacar que per totes les víctimes del franquisme, i jo considero que la Carolina i la Carme i molts dels altres que apareixen al documental són víctimes del franquisme, és molt trist que l'únic instrument de reparació que tinguin, gairebé diria que de justícia, sigui un documental de televisió. Tens tanta raó. És un documental de televisió que el panorama audiovisual de l'estat espanyol només fa una televisió, que és una televisió que és pública i nacional, que és TV3. Per tant, penso que això és molt important destacar-ho i adonar-nos de la fragilitat d'aquestes víctimes i de la fragilitat nostra com a mitjà. Ells és l'única via que tenen d'expressió i nosaltres de donar-los aquest altaveu. Quan tu veus persones com ells que van patir la polio, terribles operacions per intentar-los fer normals, i després els hi apareix la postpolio, perquè no es va aplicar una vacuna que els hi podia haver estalviat tot això, quan veiem una dictadura que va ser negligent i una democràcia que no els ha ressarcit, que es va tapar els ulls, penso que encara té més valor que tinguin un mitjà d'expressió, que és aquesta tele en la que volem intentar continuar donant-los aquesta veu. Carme i Carolina, per vosaltres què ha suposat participar d'aquest documental, parlar d'aquest tema? Possiblement ha estat un tema
tabú en el vostre entorn, possiblement la gent que se us ha costat al llarg de la vostra vida. En el documental hi ha testimonis que diuen que noten el canvi d'una persona que se'ls acosta després d'haver contret la malaltia i abans. En el vostre cas, participar del documental, què ha suposat? Bueno, a mí ha sido muy duro. O sea, me ha gustado mucho haber participado y tener la oportunidad de esta televisión que nos ha dado la oportunidad de expresarnos lo que nunca nadie había hecho, de escucharnos y de expresarnos. Pero ha sido muy duro para todos nosotros porque de alguna manera nos ha hecho remover todo lo que intentábamos no olvidar, porque no se puede olvidar, pero sí dejarlo en un rincón muy... Pasar página. Sí, sí, pasar página, porque tenemos que luchar por la vida, tenemos que sobrevivir con lo que tenemos de la mejor manera, y esos esfuerzos por normalizar nuestra vida o intentar llevarla para adelante nos hacen, digamos, quizá olvidar esa etapa tan dura que fue nuestra niñez y nuestra adolescencia. Entonces ha sido duro, pero a la vez yo creo que estamos satisfechos de haber participado y de, por lo menos, que la gente sepa realmente esa etapa de España, que la desconocen y puedan comprendernos de alguna manera mejor. Abans et preguntava, Ricard, quin va ser allò, el primer testimoni, el primer signe que vas dir això s'hauria d'anar investigant arran de potser aquest últim reportatge o documental del Valle de los Caídos. Com va anar això? Bueno, això potser va ser la Montse la que ho va... Ja també ens van parlar d'aquest tema. Era un tema d'aquests com molts altres, que tenim en cartera i que esperem poder-los fer. Perquè realment és que no s'acaba. Les malifetes del franquisme no s'acaba. Pensem, com dèiem abans, que és un col·lectiu molt, molt oblidat i que avui tenim la sort d'estar davant dels últims supervivents de la pòlio. Dic sort nostra com a societat, perquè és una malaltia que està pràcticament ja erradicada, però ells també són víctimes de ser els últims supervivents, perquè són ja pràcticament, si em permeteu, una espècie en vies d'extinció, on no val la pena investigar. No cal invertir. Ens vam estalviar la vacuna de la pòlio i ara ves no perdéssim diners investigant un remei per la postpòlio. Han hagut moltes coses que jo crec que al llarg d'aquesta vida l'administració s'ha lliurat de nosaltres, no ens ha volgut veure. Ha hagut moltes coses que han volgut fer veure que cobrien les nostres necessitats. A qualsevol país d'Europa, amb la meva discapacitat, jo no hauria tingut que fer 8 hores de feina. Clar. És que sembla mentida. Lògicament. És que fa vergonya sentir-ho. Sí. Un segon només. Dir que vendre cupons és una venda o un treball adaptat, això és mentida. Ho puc dir perquè ho he fet. Treballar a la ONCE no és cap ganga per cap discapacitat. Hi ha companys nostres que en aquests moments estan patint problemes serios de salut, problemes serios mentals per la pressió als que se'ls està sometent. Hi ha persones que tenen dificultat cada dia per aixecar-se i complir amb aquesta venda del cupó, perquè el cupó no és vendre al carrer. El cupó té un abans i un després. I això ni ho vol veure l'administració, ni ho volen veure l'organització. Al contrari, la pressió cada vegada és major i cada vegada els sous més petits. Jo vaig poder treballar del 2000, que em van posar el respirador, al 2006, perquè vaig contractar una persona. Ara, els que estan treballant en aquestes circumstàncies tan límite no poden contractar una persona, perquè a sobre no estan per 900 euros. És que fora bo potser especificar que quan apareix la síndrome postpòlio, normalment, legalment, es considera que com ells aquesta malaltia, la pòlio, ja la tenien, i tenien una determinada invalidesa, amb una prestació econòmica X petita, la postpòlio, vostè això ja ho tenia. Què passa? Que normalment tenen unes invalideses molt minces, que no els hi cobreix no el 100% del sou, ni tan sols unes ajudes complementàries que moltes persones necessiten. Vull dir que realment és un drama, és una negligència del passat i un oblit del present. Del present amb persones joves, perquè elles són persones joves encara, amb una vida per endavant, amb molts anys per viure. Hi ha testimonis
realment molt colpidors en el vostre documental, que es plantegen una mica quin és el futur dels seus fills, per exemple, pares que tenen fills amb aquestes circumstàncies, i hi ha fins i tot un testimoni que diu: jo tinc 90 anys, quin serà el meu futur? He arribat a pensar matar-me jo i matar-la amb ella. És a dir, històries molt punyents. Ha estat difícil trobar els testimonis, els personatges, la gent que vulgui parlar, que vulgui, això, obrir aquelles pàgines que havien ja passat d'aquest llibre de la seva vida i que ara diguin, la vull tornar a rellegir. Jo, de veritat, no voldria fer, diguem-ne, propaganda de la cadena en un moment en què estem tots una mica, diguem-ne, amb un alt nivell de conflictivitat, però és que és fàcil. És fàcil perquè TV3 hem acostumat a que donem altaveu a la gent que té problemes. Jo he d'agrair profundament la generositat d'aquests entrevistats, perquè confien en nosaltres, no només en el Ricard i en mi, que potser ja tenim una mica de trajectòria amb aquests temes, sinó pel que signifiquem com a cadena. I ens donen el seu testimoni. I ens el donen a canvi de fer una introspecció dolorosíssima, dolorosíssima. Han sigut molt els mails que nosaltres agraïm de dir: no saps, quan ho apuntava la Carolina, no saps tot el que ens has remogut, però és que ho fan i ens donen el seu testimoni, i això és un bé que per nosaltres, en fi, és una satisfacció com a professionals. I tant que sí. Escolta, com va ser la vostra infància? Perquè ja no sou conscients del que era no tenir la malaltia, perquè diguem que contraeu la malaltia molt petites, amb 7 mesos, 13 mesos, però la infància com va ser? Veu estar ingressades molt de temps? Veu poder anar a l'escola? Bueno, la infancia es totalmente atípica. A la escuela yo pude ir muy poco. Alternábamos los ingresos en el hospital con estancias en casa, pero era más hospital que casa. Me hicieron 14 operaciones muy agresivas, entonces eran con estancias largas y muy dolorosas. Infancia, prácticamente ninguna. O sea, tú veías los niños a través de la ventana. Ara estem veient a Montse i Ricard uns tractaments aquí. Què se'ls estava fent a aquests nens? Aquest és un cas que, a més, la Carme concretament va estar, que és un pulmó que es diu un pulmó de cerf. Com que el virus de la polio matava les neurones motores i paralitzava músculs del cos, en els casos més greus arribava a paralitzar els músculs que ens permeten respirar. Llavors se'ls havia de ficar, en aquests casos més greus de polio, dintre d'aquests aparells, d'aquesta mena de sarcòfags de ferro. Que a un nen normalment això li hauria fer molta por. M'imagino. Entrar i posar-s'hi. Carme, com ho recordes? Home, jo no recordo perquè tenia 7 mesos, però és evident que això te deixa unes marques a la vida, no? I després tot el procés d'operacions, d'ingrés a l'hospital. Jo vaig estar 7 anys a Sant Rafael. Ja estic d'acord que estar en una institució a qualsevol persona la marca, però en circumstàncies com les nostres no és qualsevol cosa, vull dir, perquè se suposava, o jo vull creure, que se podien haver tractat d'altra manera, no? Estàvem en l'any, jo te parlo del 71, no? Jo crec que en aquella època ja hi havia mitjans per atendre'ns a nosaltres a nivell psicològic. D'una altra manera. Sí. Jo crec que una cosa és centre de referència, però que se li diu centre de referència a qualsevol cosa. I que no. Que això no era ni un centre de referència, ni ens ha fet un seguiment, ni tan sols en aquest moment estan sabent comportar-se com mínimament haurien de fer-lo per la responsabilitat que han tingut amb nosaltres. La Carme i la Carolina són dos testimonis que apareixen en el documental, però n'hi ha molts més. És terrible, per exemple, com recorda la seva infància un altre testimoni, com és el de la Mercè Altarriba. Escoltem-la. Càstigs. En recordo un horrorós. Quan elles deien, perquè no et sabies el rosari o no, aquell dia no podies menjar perquè no tenies gana o perquè no t'agradava d'això, t'agafaven amb el llit que portava rodes i et tancaven a una habitació que hi havia tots els llits trencats amb un piano, sola, i allà et deixaven tota la nit. Tota la nit allà. La por que allà passaves era horrorós.
És el testimoni de la Mercè Altarriba, terrible com explica, com la posaven en aquella habitació amb una nena petita. De fet, tenim altres testimonis aquí en el programa, persones que en saber que la Montse i en Ricard venien a presentar-nos aquest documental han dit, doncs jo vull anar a acompanyar-los als matins a TV3. Mercè, vine, passa cap aquí. Ara sí d'improvisar. Això ha estat improvisat, Mercè, disculpa, però això també, la televisió és una mica com la vida mateixa. Tu estaves mirant-te, t'estaves mirant, vine, així, posa't aquí. T'estaves mirant, Mercè, recordant una mica, revivint aquests moments tan difícils. Què ha estat per tu participar d'aquest documental, Mercè? Sí, tranquil·la. Ha sigut dur. Bueno, tant el Ricard com la Montse són molt respectuosos i et poses a parlar perquè forma part de la teva vida, però a mesura que vas recordant coses que tens oblidades, t'agafen aquestes emocions, no? I quan ho veus en pantalla, doncs encara m'emociono. És que és normal, és que ens fas emocionar tots, és a dir, sentir el teu testimoni d'una nena, com la tancaven en una habitació plena de llits, clar, és que és terrible. Perquè el que podries imaginar-te és que amb un nen que ha passat una història tan forta com aquesta, un nen que no té per què entendre per què ell és diferent als altres nens de l'escola, el més normal és que se l'acaroni molt, que se'l mimi, que se'l protegeixi. I això no va ser així. Tot menys això. Tot el contrari. Tot el contrari. Sí. Perquè el que dic en el documental és que et castigaven. El menjar allà era horrorós. Les pomes. Les pomes. Les pomes, què passava amb les pomes? Doncs un dia va arribar un camió que... Carregament. És que a sobre hi ha un altre fet que no sé si queda reflectir, i és que érem de caritat. O sigui, a sobre, nosaltres estàvem allà gràcies a la caritat d'altra gent, no? No per un dret de salut. No. Jo estava allà per caritat. I a mi algú pagava aquesta manutenció. O sigui, tu havies d'estar contínuament donant les gràcies per lo que feien per tu. Aquest era el missatge que t'arribava. Era una desagraïda, jo. Tu eres una desagraïda. Jo era una totes les que desagraïda. estàvem allà. Sí, i quan ens vam trobar amb la Mercè, me'n recordo que parlant així de la infància, vam dir, t'agraden les pomes? Totes dues ens vam posar a riure. Ni veure-les, perquè ens van portar, què eren? Jo què sé, camions i camions. Camions de pomes. De pomes. I era poma al dematí, poma a la tarda, i això no sé si vam estar mesos. Jo ho recordo... Jo ho recordo Com amb un fàstic. suplici. Un suplici, sí. Jo ara començo a menjar pomes fa poc temps, Jo no. Perquè és que les vaig avorrida. És que eren com pota, em ficaven a tot arreu. I el pernil dolç? Bueno, hasta con gusanitos. Pernil dolç amb cucs també, bé. Mira, a mi, Sobretot jo la poma. no l'he pogut menjar mai, però jo era molt dolenta per menjar. Era molt prima, cosa que ara no, Però era molt primeta, i llavors era de mal menjar. I em donaven pernil dolç, perquè deien que això m'havia de pujar el ferro. El ferro, jo vomitava allò, i allò m'ho tenia que tornar a menjar. I això és molt fort. Escolta, quantes falses esperances us van donar? En relació amb la malaltia, en relació amb si es podria curar o no, deies 14 operacions a la que vas sotmetre tu. 14 operacions, pensaves que potser un dia milloraries? Esa era la esperanza, claro. És el que ens deia. Era lo que- Era lo que te movía, lo que te ayudaba a seguir, lo único. Era, si no andas es porque tú no te esfuerzas. Sí, exacto. O sea, si tú no te esfuerzas, no vas a andar. Sí. Y yo no andé porque no me esforcé. Sí. Perquè érem Te hacían sentir culpable. Al final tu et senties culpable. Sí. Sí. Porque era culpa tuya que no te ponías de pie. Claro. Te tenías que esforzar. Nuestra vida ha sido siempre esforzar. Com ha estat la vostra vida? Tu has treballat, tu estàs casat, estàs treballant, en el teu cas, Mercè... Jo he estat treballant en el centre d'alt rendiment molts anys. Sí. Soc mare de 2 fills, en el qual vaig a fer una mica de propaganda. És el que fa les fotos. Ara parlarem de les fotografies. No, són meravelloses. Això és molt fort. Al final del documental... Sí, el meu fill és el que ha fet les fotos. Aquesta que estàvem veient ara. Sí. I ara m'he perdut. No, t'estava preguntant per la teva vida, que has tingut 2 fills, Tinc 2 fills. que has pogut treballar i que ara un dels teus fills estava fent justament aquest reportatge fotogràfic. Bueno, en tinc un altre que és el gran, Arnau, Sí. que també està a Londres, els que estic repartits pel món. I bueno, fins que un dia que estàs treballant i portes la casa endavant i ho fas tot, arriba un dia que no pots. I no saps què et passes. Vas al metge de capçalera, no saps res,
I llavors és una mica com la Carme, no? Comences a indagar una mica per internet i dius, vas traient informació, tornes al metge, li dius, mira, pot ser això? I ell va dir, doncs mira, igual saps més tu que jo. I era el postpolio. Sí, perquè després ja em poso en contacte amb l'associació. Cosa que sí que no me crec, que a Sant Rafael no en sabessin res, tu. I els metges? És que no m'ho puc creure, Què han dit els metges una mica que heu entrevistat? Com es va viure en aquell moment? Per què es va silenciar la malaltia? Per què es van amagar les xifres? Clar, és que aquí hi ha dues qüestions. Una, el règim ho va negar perquè m'imagino que, clar, en el moment en què l'epidèmia té l'abast que té, amb tants milers d'afectats i de morts, ja era innegable. El que sí que s'ha de dir, jo crec, en honor a la veritat, és que hi surten alguns testimonis en el documental que la seva experiència, tot i que dolorosa, pensen que les operacions van contribuir, almenys durant uns anys, a que poguessin desenvolupar una vida més normalitzada o que els permetés un desplaçament, etc. La patacada és la postpolio. La patacada és quan persones que pràcticament han pogut portar una vida normal, inclús sense crosses, avui es veuen amb una cadira de rodes. També val a dir que en aquell moment el que hi ha és una allau d'afectats i vull entendre que molts metges es van trobar desbordats per unes patologies absolutament noves i que intentaven importar tècniques de fora, per exemple, del mateix doctor Trueta, etc. A on arriba l'afany legítim de millorar la vida d'aquests pacients i a on comença un cert acarnissament en el sentit de, bueno, provo. Bueno, és sempre un dubte que podem posar sobre la taula. Penseu que en aquell moment, a part de la duresa i del dolor que signifiquen aquelles operacions, per exemple, en Profena s'utilitzaven calmants. Estem parlant d'operacions terribles com l'allargament de cama, per exemple. I el dolor que expressen els testimonis en el documental, que et fa sentir dolor a tu mentre ho estàs veient. I tu ara dius, et fa sentir... És veritat, nosaltres ens hem commogut, no? Però vosaltres dos, que sou periodistes, heu vingut moltes vegades aquí a presentar documentals, uns documentals que anòmalament tenen un share espectacular, es veuen en prime time, una cosa que no passa enlloc d'Europa. I vosaltres, quan feu aquests documentals, canvieu d'alguna manera com a persones? Us commoveu? Sou diferents després d'haver fet això? Si no ens commoguessin, no podríem seguir fent aquests documentals. És a dir, si la pregunta va en el sentit si estem coberts d'espants, no. No, en el sentit de dir... Afortunadament, no. Què us passa per dins després d'haver fet una feina així? Canvieu? Canviem, jo crec que ens convertim en... Som més persones, si cap, no? Nosaltres, per exemple, els dos tenim fills, no som parella, però... Professional. Molta gent s'ho pensa. Per això aprofito per fer l'aclariment. Aquests aclariments de posicions... La gent pensa que és un programa en directe. Sí, perquè sempre aneu junts. Pac professional, però no sentit. Amb el coneixement dels nostres respectius i respectives. De fet, jo crec que podem seguir sent Pac professional perquè després cada una a casa seva i d'això. Dius que teniu fills, clar, que això... Les històries d'aquests nens, d'aquests nens tan terribles, és una història que quan tu acabes una entrevista d'aquestes estàs tocat, evidentment. Quan tu acabes de veure el documental penses... Gràcies, quina sort. Quan va ser que li vaig posar la polio jo al meu fill? Quin va ser? Va ser... I potser fins i tot truques al pediatre i li dius, perdona, però... Realment la vaig posar, sí. La polio la vam posar... No, hi ha una cosa que això que deia el Ricard, mira, a mi realment tots aquests temes, especialment aquests de les injustícies del franquisme i de la repressió del franquisme, m'ha tret una gran incògnita com a professional. Jo pensava, amb el temps et aniràs curtint, ja no t'afectarà res. I jo patia, perquè pensava, aquell tall d'entrevista que t'hauria semblat estupendo, com a tu ja no et fa res, no el posaràs en un documental. Jo estic contenta de, per un cantó, cada dia ser més bleda. Em sembla que ploro més ara en algunes entrevistes del que plorava potser fa 10 anys, i a la vegada sóc més combativa, perquè penso que tenim una eina fantàstica, que és la nostra professió, i aquesta tele per poder fer aquests temes. Respecte al que deies, la vacuna de la polio, us explicaré una anècdota personal. Jo tinc unes nebodes molt petites
I quan va néixer la primera, que ara té 5 anys, jo li vaig dir a la meva germana, escolta'm, vols dir que cal vacunar-la de la polio? Perquè això ja és una malaltia erradicada. Vacuna-les de tot, però això potser no cal, que sempre és un risc una vacuna. Escolta, jo vull aprofitar per llançar el missatge de que cal vacunar de tot. No. En el sentit de, bueno, cadascú que faci el que vulgui, evidentment, però que ningú pensi no vacuno de la polio perquè ja està erradicada, perquè si bé està erradicada a la majoria de països, només que esclata un conflicte com el de Síria, se'n van totes les campanyes de vacunació a fer punyetes i només que arribin refugiats, immigració, etc. Vull dir, és molt important, eh? Mira què ha passat, per exemple, amb el virus de la varicel·la. Amb la varicel·la hi ha hagut una certa relaxació en relació amb la vacunació i han tornat a aparèixer alguns casos. Exacte. Una repuntada. És important. Montse i Ricard, esperem veure aquest documental ben aviat aquí, en aquesta casa, a TV3, els pròxims dies. Moltes gràcies. Mercè, Carolina, Carme, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3. Us tornarem a veure quan s'emeti aquest documental i heu estat testimonis absolutament excepcionals, sincerament ho dic. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres fem ara...